Enguany, per primera vegada, l'Ajuntament de Castelló col·labora amb l'associació El Xamullo, que són els organitzadors del Festival Underground, que celebrarà el pròxim dissabte 27, durant tot el dia al Pinar. I nosaltres, enguany, sí que es donem el nostre suport, tant en certificat acústic, punts de llums, ajuda econòmica i ajuda administrativa. En quin objectiu? Pues amb l'objectiu de que associacions com esta facin aquest tipus d'esdeveniments on es mostra la cultura under, tant de la nostra província com de la resta de províncies del país.